Hola, què tal? Benvinguts a totes i a tots. Avui anem a parlar d'un tema, diguem-ne, del tema de moda, un dels temes més calents dels últims anys, i és la relació entre les energies renovables i el territori, els reptes i les oportunitats també que les energies renovables tenen en molts casos en la realitat del nostre territori i de la realitat valenciana. Per a parlar d'aquest tema tan interessant, que ha omplit tants titulars i que sens dubte genera un debat molt intens, del qual necessitem molta informació, contem avui amb 4 persones que coneixen molt a prop el tema que analitzem, i començant des de la meva dreta a la meva esquerra tenim a Antoni Llorens, que és el president CEO de l'empresa Energy. Bé, què tal? Benvingut avui, Antoni, amb nosaltres. Moltes gràcies. Tenim a Manuel Civera, que és el director gerent de l'Agència Valenciana de Protecció del Territori. Hola, moltes gràcies. Tenim també a Consuelo Alfonso, alcaldessa d'Andilla, presidenta de la Mancomunitat de la Serranía. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Y tenim a José Vicente Oliver, que és catedràtic d'Enginyeria de Montes de la Universitat Politécnica de València. Gràcies per estar així amb nosaltres. Gracias a vosotros. Des del Junta de Treball en esta taula per analitzar diguem-ne, aquesta relació, reptes i oportunitats de les energies renovables i el territori. M'agradaria començar per Manuel Civera, una miqueta que la instal·lació de les energies renovables, i agafant una mica el títol d'aquest treball, en quina mesura suposa una oportunitat per al territori? Estem davant d'un escenari de crisi, d'emergència climàtica. Estem davant d'un escenari molt complex. I quan hi ha escenaris d'enormes dificultats, la intel·ligència, l'aplicar coneixement, són oportunitats, desperta possibilitats d'encarar un futur des d'aquesta responsabilitat que tenim. Aquest és un moment que estem mirant també en Villanueva de Viver, els incendis que estem vivint aquests dies, fora del context estacional, que sempre els tenim en l'ideari a l'estiu, i veiem que aquests ja quasi 2 graus que estem patint obliga necessàriament a descarbonitzar tota la nostra activitat. I descarbonitzar la nostra activitat suposa tindre que acudir necessàriament a que l'energia que utilitzem ha de ser renovable. En el territori, els desequilibris que al mateix temps tenim en el conjunt del nostre territori, que serien el més immediat que conem en la nostra comunitat, si on hi ha els grans consumidors energètics, que normalment estan en la costa, en els polígons industrials, diguem que la indústria és el principal consumidor de l'energia, més enllà que el consum domèstic, i veiem que al voltant d'ells no n'hi ha possibilitat de produir aquesta energia renovable, siga l'opció que siga de les diferents renovables, hi ha que anar necessàriament a on hi ha territori, a l'interior, i conjugar tots els valors del territori que tenim, les proteccions que per a això estan, en disciplina que per això l'exercim també la Generalitat i els ajuntaments, per a que des d'una planificació i des d'una organització dins del territori puguem donar una resposta a aquesta necessitat de descarbonització i d'utilitzar les energies renovables. Però l'oportunitat és indiscutible, també. Antoni Llorens, quina és l'oportunitat? Bueno, ho diu bé Manolo, no? Les coses, si se fan en intel·ligència i pensant-les, segurament es poden fer bé, no? Quan introduïes la pregunta, dius que és un tema en molt de debat i inclús en molta passió, no? S'està veient que és un tema que sent important, no només per el tema del canvi climàtic, jo crec que té altres vessants que n'hi ha que tindre en compte. Necessitem energia per a tindre també sobirania des d'un punt de vista energètic, no? Necessitem també més indústria per a tindre independència d'altres actors en el concert mundial que ens obliguen quan decidíssim, per exemple, no vendre-nos gas o posar-nos dificultats per a vendre-nos equipaments electrònics en el moment en què ens fan falta. Vull dir, tindre independència des d'un punt de vista energètic i des d'un punt de vista industrial és important, no? També a banda del canvi climàtic, no? Però veiem que totes aquestes coses o no les sabem explicar o en el territori no s'acaben d'entendre. Vull dir,
Si només ens quedem en l'impacte que té en el paisatge i no veiem les oportunitats que pot tindre per al territori, per als nostres pobles, evidentment la gent, ningú vol tindre alguna que és només negatiu, o ho convertim en una oportunitat o efectivament tindrem una més difícil transició energètica. No? I quina és aquesta oportunitat? Bueno, jo crec que equilibrar el territori, vull dir que n'hi haguen inversions i que per tant se pugui tindre millors serveis i una millor economia, una millor forma de viure a tot el territori. No? El despoblament no és perquè la gent s'avorrisca d'estar en un lloc, és perquè n'hi ha oportunitats millors en un altre i la gent se'n va. Vull dir, i si no creem oportunitats allà on està la gent, pues serà molt difícil que la gent se quede. I no només passaran coses com l'incendi que comenta Manolo, estem perdent agricultura no perquè n'hi hagi renovables, l'agricultura l'hem perdut abans. Tota l'agricultura d'interior, l'agricultura de muntanya, fa molt de temps que se van començar a abandonar, fins i tot en la Plana o així a l'Horta de València veiem molts camps que estan abandonats perquè l'agricultura no és rentable. Bueno, pues n'hi haurà que fer inversions també per a que ho sigui, per a que la gent entengui que quedant-se en el seu territori té les mateixes oportunitats que si se'n va a altres llocs on hi ha millors serveis, on hi ha millors possibilitats per a les seues famílies o per a tindre un millor accés a l'educació o a la sanitat. O això és una constant també a l'interior o seguirem tenint despoblament i per tant perdent riquesa. No? Consuelo, quines oportunitats poden portar les renovables en el territori? Hombre, como bien ha dicho Antoni, es bueno para los municipios, sobre todo de despoblación, tener este tipo de inversiones, pero claro, es lo que creo que falta mucha información. Mucha gente se está... falta pedagogía, ¿no? Sí, totalmente. Porque la gente, hay ciertos sectores que se han dado más voz y en lugar de... Pues eso, cada uno opina una cosa y es respetable, pero sí que es verdad, yo creo que falta mucha información, se está dando una información que no es correcta. Y luego también en los municipios, también pienso que antes de hacer grandes proyectos no cuesta nada consultar con los ayuntamientos de los pueblos, es decir, nos llegan proyectos que nosotros no conocemos nada de renovables ni nada, somos personas de a pie, no tenemos esos conocimientos y ya te llega como una imposición de un proyecto. Entonces, pienso que antes de tomar esas decisiones no cuesta nada hablar con la gente del territorio y sobre todo hay zonas degradadas que se pueden aprovechar estas sinergias y esas zonas que son de difícil recuperación, hacer esas inversiones en esa zona, no buscar siempre, yo entiendo que las empresas están para ganar dinero y miran su beneficio, pero hay que buscar, y pienso que siempre los que nos falta en los municipios que estamos en la zona rural, falta de comunicación, a veces nos llegan las cosas cuando ya se han tomado decisiones y no podemos hacer nada al respecto. Yo creo que los datos, ¿no?, son lo que nos tienen que apoyar a la hora de la toma de decisiones, ¿no? Y los datos en la Comunidad Valenciana dicen, según el Observatorio de Gases de Efecto Invernadero, ¿no?, que tenemos en la Universidad Politécnica, que más del 70% de los gases que emitimos o bien vienen del consumo energético en industria y sobre todo del transporte. Por lo tanto, esos datos nos tienen que también orientar a cómo tiene que ser una transición energética eficaz, justa y bien orientada, ¿no? Y desde luego la electrificación, está claro que se han puesto muchos huevos, ¿no?, en la cesta de electrificación, pero tiene mucho sentido ya que todo lo que es electromovilidad y todo lo que es evitar todo lo que son las emisiones a partir del transporte sí que va a tener una solución por la electrificación. Pero también dejamos un poco de lado todo lo que son los procesos térmicos, ¿no?, térmicos industriales, donde es muy importante también pues sustituir al gas, sustituir a los fósiles, ¿no? Y ahí sí que tenemos también otras posibilidades, ¿no? No solamente el tema de las energía solar o la energía fotovoltaica, sino que también tenemos la térmica solar, la biomasa, la geotermia, diferentes fuentes que también podemos utilizar. En cuanto a la instalación de nuevas plantas, ¿no?, en este caso fotovoltaicas, que yo creo que es más donde está el debate en la zona de interior, pues bueno, yo creo que
que se puede planificar, como bien decía Consuelo, de una forma mucho más racional, ¿no? Hay muchos suelos que se podrían utilizar, pero no solamente en la zona rural, también en la zona urbana, ¿no? Yo estoy pensando, por ejemplo, en todos esos polígonos industriales que se hicieron en una época que nunca se van a cubrir, desgraciadamente, por empresas, y que tenemos muchísimo suelo también ahí para poder aprovechar, ¿no? Pero claro, yo entiendo también que los proyectos industriales tienen que tener una economía de escala, tienen que tener, pues bueno, una dimensión mínima para que esas empresas puedan funcionar. Pero también creo que es muy importante insistir en lo que, bueno, pues esta transición energética tiene que ser una transición ecológica, por una parte, y una transición justa, ¿no? Justa también desde el punto de vista del, como bien decía Manolo, del desequilibrio territorial, ¿no?, que tenemos aquí en la Comunidad Valenciana. Y bueno, creo que la información que se le tiene que dar a los pueblos del interior y a los ciudadanos, a la ciudadanía, ¿no?, de los pueblos del interior, es que no paguen ellos siempre, ¿no?, el consumo que al final se realiza en las zonas, digamos, urbanas o más de costa, mientras que nosotros pues, tenemos que generar, ¿no?, ese tipo de, en este caso, energías renovables, pues como generamos los alimentos o como generamos otro tipo de bienes y servicios, por ejemplo, el agua, la calidad del agua o otros servicios ambientales. Ahí tiene que haber algún tipo de mecanismo de compensación, y el mejor mecanismo de compensación, yo creo que Antoni ha apuntado un poco en esa dirección, es que realmente haya oportunidad de trabajo para la gente en los municipios, ¿no? Ese realmente es el mejor mecanismo de compensación. Pues mira, enganxa-me perfectament a aquesta reflexió. Els projectes d'energia renovable han de millorar la vida de la gent, deia Antoni Llorens en una entrevista que vaig llegir. Què aporten, o si no, no seran. Vull dir, si no se percebís per la gent que una inversió li millora la vida, aquesta inversió lo normal és que no passe. Vull dir que n'hi hagi oposició perquè n'hi haurà un impacte negatiu i serà l'únic que se recibirà com a part d'aquest projecte. O aconseguim que la gent entengui que això és bo per a ells, o els projectes no seran, no? Jo, seguint en la reflexió de los datos, no? La importància de... Mira, nosaltres tenim una comunitat en què en aquest moment tenim una cobertura de l'energia que consumim del voltant d'un 25%, el qual vol dir que el 75% ens arriba des de fora, no? Si només en el 25% tenim la situació que tenim de cara a lo que són emissions d'efecte hivernader, imaginem-nos si la substitució de la necessitat d'energia es fera d'una altra forma que no foren les energies renovables, no? Igual d'injust és pensar que una part del nostre territori té que ser la que suporta la major part de les instal·lacions, com pensar que altres territoris ens tenen que servir per a donar-nos energia, no? Vull dir, tampoc no sé el que pensaran la gent de la Manxa o la gent de Terol o la gent d'Extremadura o la gent d'altres comunitats si tenen que seguir aguantant ells la generació d'energia per a que comunitats com la nostra o com Madrid o com el País Basc o com Navarra siguen consumidors d'energia mentre altres territoris tenen que produir-la. Per què ho fan aquests territoris? Perquè han entès que això és una oportunitat. Vull dir, Extremadura està fent moltes inversions en renovables perquè ha entès que és una forma d'industrialitzar la seva economia, de tindre un altre tipus de treball. Algo paregut té que passar en el nostre interior. Una planta de 100 megabytes d'energia renovable de fotovoltaica són 30 persones treballant durant tota la vida útil de la planta. No només fa falta gent per a construir-les, fa falta gent per a mantenir les plantes, per a netejar, per a fer tota la part elèctrica d'una planta o tota la part mecànica dels seguidors solars. Ahí n'hi ha oportunitats. Claro, n'hi haurà que formar a gent, n'hi haurà que fer inversions, n'hi haurà que també aprofitar que estan les renovables per a invertir en altres coses en el territori, no només en la planta, en nous cultius, en investigació, en I+D. Sí que n'hi ha oportunitats, però és evident que n'hi ha que fer pedagogia i n'hi ha que parlar molt. Si el primer que fem les empreses és no anar a veure l'alcalde d'allà on ens anem a instal·lar, és un desastre, en comencem mal. Coincidim, no, Manuel, en la necessitat de pedagogia? Sempre. A més, perquè també tenim un caràcter que solem confrontar massa.
i polaritzar molt, no? És un caràcter que tenim, en diuen, en el nostre país, i a vegades se desvirtua o se canvia el foc, no? de lloc d'on té interès el debat en si. Evidentment, si estem en una situació en què les energies renovables, de les característiques que siga, no? en tot el panel de possibles, deguem de guanyar-li a la dels fòssils, doncs és un camí que tenim que recórrer necessàriament. Tenim que fer-lo, nosaltres també per la sobirania, en un escenari de guerra en Europa, jo insistís molt en l'emergència climàtica, i al mateix també per reconduir a nous hàbits de consum i unes noves pautes de relacionar-nos. També l'energia, és clar, perquè la necessitem. I en el territori, probablement, aquests desequilibris que no hem sabut en les dècades anteriors i que està portant a un envelliment, a una despoblació, a una masculinització i a una falta d'oportunitats, trobem que poguera ser una de les solucions. Al mateix temps que tenim que fer un recorregut de la concentració parcel·lària per a que l'agricultura d'interior pugui ser més competitiva, que n'hi ha que gestionar els recursos forestals perquè, evidentment, ens porta, si no els gestionem, a aquestes tragèdies mediambientals com estem vivint ara en els grans incendis. Per tant, l'energia tèrmica, l'energia eòlica, la hidràulica. Tenim tot un panel i la fotovoltaica, evidentment, també jugarà. Després entrarà en escena l'hidrogen verd. Però tot allò requereix, evidentment, d'una planificació, però d'un debat ordenat, no un debat de confrontació, no un debat... Quan sabem que tenim un sòl en la nostra comunitat, que quasi el 50% està protegit, però no és una protecció que s'ha fet des d'un treball de que les proteccions, no dic que no les tinguen, que tenen interès, evidentment, però que tinguera que ser també un debat ordenat. Sabem que han anat adoptant-se decisions en les dècades passades de proteccions per a permetre la bombolla immobiliària que tinguérem. Era una contraprestació, i la contraprestació a càrrec del món d'interior. No és just, evidentment. I ara no té que ser això un freno per a poder tindre un debat ordenat d'esta necessitat que tenim també de construir i d'insertar en el nostre territori les instal·lacions energètiques que necessitem per a poder seguir donant, prestant els serveis i tindre un futur esperançador. És a dir, que n'hi hagi un empleo de qualitat i aquesta reindustrialització i aquesta possibilitat d'anar a una indústria descarbonitzada. Necessitem una amplitud de mires, necessitem el sosiego necessari, posar datos damunt de la taula, moltes proteccions de les que avui en tenem, proteccions de paisatge. El paisatge és que hem patit els incendis, Txelo i jo vivirem els incendis del 2012, jo ja havia viscut com a regidor d'urbanisme els grans incendis del 94, però començarem a parlar d'esta problemàtica i teníem altra perspectiva a partir de l'incendi del 2012. Vem que 10 anys després hem viscut incendis també terrorífics, que ja no sols són grans tragèdies mediambientals, sinó que damunt se cobren vides. El territori tenim que mirar-lo d'una altra manera, hem de gestionar-lo, i gestionar-lo des de la intel·ligència portarà aquestes oportunitats. I les empreses que estan per a això, perquè l'administració no pot fer-ho tot, en les empreses hem de poder concertar aquesta manera d'implantar-se i aquesta manera de donar oportunitats complementaris en cada un dels territoris que pot ser que també incentivar la pròpia agricultura de muntanya. És a dir, que si estem perdent cultius, segurament una empresa que aporta recursos i que va estar instal·lada, estem parlant d'una vida útil de 30 anys o de 40 o de 50, probablement podem anar en paral·lel també a que tinga una incidència en aquest teixit que tenim cooperativista i de producció que pugui ser un estímul. I necessitem recuperar també aquesta part necessària de produccions d'activitat agropecuària en els nostres, perquè és la que després el món urbà s'aprofita, és a dir, el món rural aporta l'aigua, la qualitat de l'aigua, la qualitat de l'aire que respirem, els aliments, veritat, i tot el paisatge i tots els entorns. Com això n'hi ha que gestionar-lo i necessitem recursos, tindrem que veure com conjugar interessos i voluntats per anar canviant aquesta dinàmica. Sí, estàvem parlant, pot ser totes aquestes oportunitats que pot portar l'alcaldessa,
fa falta informació, fa falta pedagogia, però si realment hi ha una bona informació i, per exemple, suposen llocs de treball en el municipi, suposen més, no sé, més implantació en el territori, també aquests projectes fan que hi hagi potser més vigilància en zones que ara no hi ha, perquè són zones que potser s'han perdut el cultiu, s'ha perdut persona de pas o el que siga. Vull dir-te, amb aquesta informació i aquesta pedagogia, vostè sí que veu que pugui haver oportunitats positives en el seu municipi? Vamos, no, decir, nosotros no es que no nos negamos a que vengan las plantas. ¿Pero tiene la sensación de que no obtienen lo suficiente? No, la sensación ahora es de un poco de que no se nos ha tenido en cuenta. Entonces, eso, y sobre todo, pues hay ciertos proyectos que que quieren implantarse en zonas que son productivas, entonces ahí es donde se crea el rechazo. Hay otras zonas, por ejemplo, en el municipio de Andilla, sí que son zonas, a veces que son muchos territorios que son abandonados, y entonces hay gente que sí que es partidaria. Es decir, hay entre un... Sí, depende claro, depende de donde sea, hay claro. Pero sobre todo es la falta de información, porque tú, es decir, incluso... Es lo que ha dicho José Vicente, ya no solo es el tema del fotovoltaico, nosotros tenemos que la biomasa es nuestro gran problema. Entonces, si estas plantas apuestan, aparte de sus plantas, de generar proyectos que podemos hacer una gestión forestal dentro de nuestro territorio, yo creo que es un campo muy... avanzamos mucho. Nosotros, como, por ejemplo, yo como Andilla, como pequeño municipio, hemos pedido una subvención para hacer una pequeña planta de biomasa. Pero, claro, la capacidad que nosotros tenemos pues a nivel de usuarios de mi municipio y 2 municipios más, pero a lo mejor esos proyectos no solo nos limitemos a hacer las plantas fotovoltaicas, sino ¿qué aporta una planta fotovoltaica? Esto, y con esto podemos generar el proyecto de hacer plantas de biomasa, proyectos de esto, es decir, no nos ciñamos solo a un tipo de proyecto, sino que veamos que el territorio que aporta esto, pues vamos a trabajar sobre esto y eso. Entonces la gente a lo mejor eso lo vería mejor, muchísimo mejor, porque al final va a hacer... Exacto, es que lucharíamos contra la despoblación, porque, claro, es decir, bien las plantas fotovoltaicas con la mala prensa que tienen las empresas eléctricas, encima venimos de una situación económica que estamos ahí, entonces, claro, es que solo vienen para aprovecharse de nosotros y que no. Entonces, lo que has comentado de los polígonos, claro, dice, ostras, porque no todos los polígonos del cordón de Valencia obligan a tener todas las naves, sus placas y todo, porque siempre al final tienen que venir a los municipios del interior, claro, como pues no tenemos recursos para poder defender, no tenemos esa información, entonces a lo mejor a veces nos sentimos como un poco que pasan por encima de nosotros. Y no es que nos neguemos, no, al revés, estamos a favor, porque somos los que vemos el cambio, el efecto que tenemos del cambio climático lo estamos viviendo. Es decir, tenemos una sequía este año que es brutal, es brutal. Yo, cada día que pasa, digo, pues cada día no te puedes esperar ni a verano. A las pruebas nos remetimos. Entonces, yo pienso que no nos tenemos que ceñir solo proyectos de placas fotovoltaicas. Lo que estos grandes inversores que apuestan por estas plantas, no nos olvidemos de todo lo que el territorio puede aportar. Entonces, pienso que sería importante y informar a la gente de los medios, porque yo me estaba enterando ahora de muchas cosas, de que hasta ahora yo nunca había pensado en lo que genera, cuántos puestos de trabajo, que puede, claro, decir, no lo sé. El potencial que suposa para un municipi, el joc de treball, claro. Pero es que yo no quiero el ingreso que el ayuntamiento puede tener. Yo creo que mis vecinos y vecinas tengan esa calidad de vida y esa garantía de un trabajo y que con eso podamos decidir que venga al territorio, pero que el territorio esté protegido. Protegido en el sentido contra las adversidades climáticas, porque a mí por mucha protección que protejamos el territorio, viene un incendio, adiós protección. Adiós paisaje. Adiós paisaje, adiós todo. Entonces, creo que tenemos que trabajar esa línea. Las placas muy bien, porque al final tenemos que hacer esa transición ecológica, no podemos seguir obviándolo. Entonces, pienso que es importante, pero falta hacer ese gran proyecto, no solo, ahora esto, ahora aquello. L'alcaldessa, bueno, primer ha sigut José Vicente, pues l'alcaldessa l'ha reprès, utilitzar altres zones urbanes, no, per a instal·lació d'energies renovables. Vaig utilitzar una frase que s'ha utilitzat estos últims mesos per a preguntar-li si amb els terrats n'hi ha prou. Obviamente no. Yo creo que los datos que ha dicho Antoni son muy claros. Necesitamos mucho más y realmente
optamos o el reto es una soberanía o una cuasi soberanía energética. No tenemos ni de largo. Pero sí que es cierto que no solamente en las zonas rurales, sino que también en las zonas urbanas tenemos muchísimo suelo que está desaprovechado. Y no solamente me estoy refiriendo a los techos de las naves, que obviamente no es suficiente, sino a muchas zonas, por ejemplo, polígonos industriales que no se están construyendo, que prácticamente todos los pueblos de la costa tienen polígono industrial y que son zonas totalmente desaprovechadas, por ejemplo, ¿no? y algunas más. En cualquier caso, yo incidiría en lo que es la ordenación del territorio y las necesidades de la ordenación del territorio. Al final, una ordenación del territorio tiene que ser una ordenación sostenible, y cuando hablamos de ordenación sostenible hablamos de los 3 pilares, del pilar ambiental, del pilar social y del pilar económico. Y yo creo que ninguno de los 3 debe de ponderar frente a otro, pero los 3 tienen que salir reforzados, ¿no? ¿Qué quiero decir con esto? Que quizá el debate, ¿no?, el que hacía alusión antes Manolo, pues según el valor que le demos cada uno, ¿no?, a uno de los 3 pilares. Y verlo solamente desde un pilar, pues es una visión totalmente sesgada. Por supuesto que todos estamos de acuerdo de proteger medioambientalmente ese paisaje, esos ecosistemas mediterráneos, por supuesto que sí. Ese cambio de estructura paisajística, ¿no?, entre la agricultura, entre la zona forestal, entre los pueblos de montaña, entre también toda la zona de huerta de la zona baja de la Comunidad Valenciana, pero elementos, y eso Manolo yo creo que eres un experto, elementos de conservación del territorio tenemos más que suficientes. Nadie va a hacer ninguna barbaridad en la Comunidad Valenciana. O sea, eso yo creo que la ciudadanía lo tiene que tener muy claro. Hay elementos de control más que suficientes a nivel administrativo que se cumplen a rajatabla para que no haya ninguna barbaridad desde el punto de vista ambiental. Por la otra parte, el desarrollo social y económico en base a una oportunidad como son las energías renovables, que como bien decía Consuelo no son las únicas, tienen que ir acompañadas con otro tipo de actividad, es la gran oportunidad que también se le puede plantear a algunas de las zonas más deprimidas de nuestra comunidad, que obviamente son los pueblos del interior. Yo creo que también el modelo energético tenemos que cambiar el paradigma que todos los que ya peinamos canas tenemos en la cabeza, ¿no? No son soluciones unifuente de energía, sino que tendemos mucho más a lo que son pues mix de energías y a nivel mucho más pequeño, porque si realmente estamos sustituyendo energías fósiles con gran emisión de gases de efecto invernadero por grandes proyectos industriales, puede ser que la huella de carbono, aunque la mejoremos en cuanto a la emisión, también tengamos pues, diferentes emisiones asociadas a lo que es la fabricación y la instalación de una gran solución, ¿no?, por decirlo de alguna forma. Por lo tanto, también tenemos que tener eso en cuenta, y las soluciones tienen que ser a nivel local y en economías más cerradas y más circulares. Yo creo que por ahí es donde va un poco el desarrollo tecnológico hoy en día de las diferentes energías renovables. No vamos a tener un sustituto directo del gas y del petróleo, o sea, no vamos a salir de la edad de los hidrocarburos directamente a una solución de hidrógeno verde, que a lo mejor es un poco el horizonte que tenemos a más largo plazo, pero a eso nos costará bastante tiempo. Por lo tanto, todas las soluciones son válidas, pero hay que ordenarlas muy bien en cuanto pues, a los impactos en los 3 pilares fundamentales: el impacto ambiental, el impacto social y el impacto económico. El impacto económico y el ambiental yo creo que son los más entendibles, ¿no?, para la inmensa mayoría de la ciudadanía, pero quizá el impacto social es donde esté realmente la clave, porque insisto, ¿no?, lo que se decía al principio, no hay mejor herramienta para fijar a la población en el territorio que darle una oportunidad muy digna de trabajo. Las renovables ofrecen una oportunidad muy digna de trabajo. Primero porque detrás de ellas no solamente está la instalación de una solución tecnológica ya dada y un proyecto a aplicar, sino, yo creo que lo decía antes Antoni, detrás hay formación necesaria, necesitamos un montón de formación, necesitamos también desarrollo tecnológico, ¿no?, de nuevas soluciones, un montón de tecnologías que hay en torno a todo lo que es la optimización, ¿no?, de las energías renovables.
Y bueno, y luego también quizá no empezar la casa por el tejado en lo que es la transición ecológica, sino también apoyar lo que es la eficiencia energética. Yo creo que eso también es algo fundamental. Cuando hacemos cualquier tipo de proyecto a nivel territorial, por ejemplo desde la universidad, lo primero que analizamos es, bueno, pero vamos a ver, el consumo energético, ¿dónde está? Y realmente ese consumo energético ¿es eficiente o no es eficiente? La construcción sostenible es un reto, yo creo que también muy importante dentro de lo que es la bioeconomía para lo que son los pueblos de interior, que yo creo que eso también es algo que hemos discutido en otros foros y bueno, mejorando lo que son los envolventes, trabajando otra vez en construcción sostenible, lo que es la rehabilitación de las casas que tenemos en los pueblos, incluso de esas masías, ¿no?, que tenemos ahora con el incendio del Alto Mijares, se ve muy bien, ¿no? Todas esas masías que se han ido perdiendo, ¿no?, por el abandono agrícola. Pues bueno, ahí hay una oportunidad también de esa rehabilitación, de crear pequeñas economías salpimentando el paisaje y bueno, crear también zonas de oportunidad para el tema de los incendios con mejores accesos. Eso lo puede también traer algunas instalaciones de renovables, bien compaginadas con otro tipo de usos del suelo, como podría ser, pues bueno, la plantación de aromáticas, de trufas, de sacar algo de esos cultivos, ¿no?, que ahora con las tristes imágenes del incendio de Begís lo vemos muy bien, ¿no? Cuando pasa el helicóptero o el avión por encima, todo eran terrazas, ¿no? Todo eran terrazas que ahora, desde hace muchos años, no las vemos porque están llenas de árboles, ¿no? Pero desgraciadamente ahora las vemos, ¿no? Recuperar esas zonas de cultivo también es importante. Si los proyectos de renovables nos pueden ayudar a eso, eso sería fantástico. El professor ha parlat tots som conscients, no?, de que no va passar cap barbaritat en el territori, no? Com que ja ho donem per assumit, però tenim una agència de protecció del territori, és a dir, clar, per tant, se va crear perquè amb quin objectiu i quin paper pot jugar en aquests reptes i oportunitats de les renovables, no?, i el territori. Evidentment, no? Edificacions i en activitats. L'agència se crea per atacar qualsevol edificació, el que se fa és que no tingui autoritzacions. Per tant, jo crec que el que deia el professor Oliver és que és una realitat. Avui tota inversió que porta un procés en les seves declaracions d'impacte, entre les seves llicències d'activitat i les seves llicències, evidentment ha passat per uns filtros, per uns controls molt exigents. I quan té les autoritzacions, no podem dir que han sigut una ocurrència de ningú, perquè han sigut en molt de rigor, estudiades i fent resolucions que les determinen què pugui ser. Per això hi ha que generar aquesta confiança, que avui l'administració en els diferents nivells, les administracions de l'Estat, autonòmica, local, tenen un panel de funcionaris experts que atenen molt bé tot el marc que regula qualsevol iniciativa. L'agència està per atacar allò que se pugui fer sense aquestes autoritzacions. Però hi ha que tindre la confiança que quan se promou un projecte i passa per els diferents organismes, té el debat i les resolucions meditades com per que si pot ser, i si no pot ser, se li diu que no pot ser. Per tant, des d'ahir no n'hi ha que generar aquesta desconfiança a un debat que no existeix. Quan té una declaració d'impacte ambiental, la té i ha passat per els controls que requereix per a fer aquesta resolució. Jo el que crec és que també el debat tenim que portar-lo a l'oportunitat que genera, a més, des d'aquest sentiment de pertinença al territori i en aquest cas al món rural, i que jo personalment, haver tingut la sort d'haver sigut alcalde 8 anys també d'un poble del món rural, t'enriqueix moltíssim des d'aquesta formació. Després he tingut la sort de ser alcalde de Llíria i les coses se veuen d'una altra manera quan has estat en el món rural. I és quan t'aflora aquest sentiment de pertinença i de sentiment de veres voler fer les coses bé i tindre que el teu poble tinga una projecció. Jo crec que en el tema de les renovables ens obre un món apassionant, perquè l'equació és clara. Conjugar les diferents energies alternatives que tens al teu voltant pot aportar un benefici indiscutible a tot el conjunt d'aquest poble. Vull dir-te que tu, des de la gestió de l'energia tèrmica que tenim al voltant,
per atindre-la estàs gestionant els boscos. Si gestiones els boscos i tens uns boscos, pots tindre una projecció de que poden ser sumideros de carbono. No des de la crítica, aplicant la taxonomia que també les directives europees te porten a que realment estem descarbonitzant, estem rebaixant el que és l'ús dels combustibles fòssils i te dona la possibilitat també de la compensació. Aquesta prestació dels serveis ambientals, el que realment el territori gestionat puga ser el sumidero de carbono que solventa gran part del problema que tenim del cansament global. El món rural, quan se carrega d'elements, quan se carrega d'entusiasme de les ferramentes i de l'aplicació de coneixement, que en les universitats públiques avui tenim el gran aliat per al món rural, s'obre un escenari apassionant de gestió i d'estímuls com per a que vulguem viure en el món rural, que vulguem tindre el nostre espai vital, que val la pena tindre allí la teva residència i anar a treballar a on estan els llocs empleadors, els polígons industrials i demés, però la teva vida familiar i d'amistat desenvolupada en el món rural és molt més satisfactòria, és molt més apassionant, t'enriqueix molt més. Aleshores, jo crec que avui tenim aquesta possibilitat de conjugar en l'equació que podem inclús tindre avantatges tal com estan els preus de l'energia, gestionant les energies alternatives que tenim al voltant, fer aquesta comunitat energètica, favorir al mateix temps de manera ordenada la instal·lació dels projectes que poden buscar aquests desequilibris que hi ha també energètics i donar-nos la sobirania i contribuir de manera decidida en aquesta situació d'emergència climàtica a que puguem anar en un plaç curt complint els objectius en els que socialment s'hem embarcat. Jo crec que tenim un itinerari apassionant que deguem de fer-lo en molta més, llevant-nos algunes maranyes, evident escoltant, fent debats com este enriqueix moltíssim i deveríem de portar-los allà on estan produint-se alguns conflictes socials que jo crec que són més de confrontacions que no d'analitzar de veres en profunditat els problemes i, com deia el president Ximo Puig, és que tenim que recórrer sí o sí aquest itinerari. Les energies alternatives han de ser-ho i hem d'estar tots convençuts de que tenim que posar-nos en la nostra agenda. Com fa 10 anys començarem a parlar de la problemàtica del món rural i aquesta problemàtica de la descarbonització i d'acudir a les energies renovables tenim que fer sí o sí. Per tant, apliquem intel·ligència, utilitzem els datos, fem-ho bé, concertem i busquem que tot el món guanyi. Busquem el que tot el món guanyi. Quin paper, i és una pregunta que vos faré a tots, quin paper poden jugar les diferents, o han de jugar les diferents administracions en aquest procés? Perquè estem parlant de l'administració de l'Estat, l'administració autonòmica, l'administració local. Quin paper poden o jugar, haurien de jugar i estan jugant? Antoni. N'hi ha un paper que està definit per el nivell de competència, no? Vull dir, la planificació energètica és una competència de l'Estat, la gestió del territori és una competència autonòmica i el fet de com se gestiona aquest territori en cada municipi és una competència municipal. Vull dir, cada un té que fer el que per llei i per nivell de competències li pertoque. Claro, tota la vegada és lo complicat. Vull dir que el que planifique l'energia ho faig des d'un àmbit estatal, no sempre tenint en compte el que se reivindica des de les comunitats autònomes i que a la vegada les comunitats autònomes ho facin, no sempre fent-se càrrec del que s'opina en el món rural, en els municipis, ens du a situacions que són després difícils de gestionar. I l'alcaldessa que les empreses a vegades triem més llocs més productius per a poder posar les plantes. Les empreses no triem res. El problema és que moltes vegades ens espentegen cap ahí i és molt més complicat gestionar una planta posant d'acord en un municipi com Segorbe a 900 propietaris de 900 parcel·les molt menudes que no posar-se d'acord en un ajuntament que té 250 o 300 hectàrees de sòl municipal
que ens vendria molt bé per a fer una planta i a més donaria recursos a l'Ajuntament per a fer coses com una planta de biomassa, però algú ha pensat que monte d'utilitat pública i només ser útil per a passejar-se per el monte és el mateix, i un monte d'utilitat pública pot ser un lloc perfecte per a fer una planta fotovoltaica o no, dependrà de quina tipologia de territori tingui, igual que ho és un antic polígon industrial o igual que és llocs on hi havia reserves per a fer ús de mineria que ara no se van a fer o que ja no fa falta tant com antes per a poder fer temes d'àrids o altres com en el boom de la construcció. Vull dir, en el territori n'hi ha llocs més que suficients per a poder fer grans instal·lacions d'energies renovables, també de biomassa, també de parcs eòlics. El que n'hi ha és que algú ordenar aquest territori i a les empreses posar-nos condicions per a poder-nos instal·lar fent inversions que a més rebunden en altres oportunitats. A nosaltres ens és molt més còmode fer en un propietari privat una planta quan anem a territoris com és en Extremadura o en Castella-La Manxa, que estem parlant en un propietari. Així no, així tenim parcel·les de 4.000 metres, de 5.000 metres. Lo raro és encontrar algú que tingui una hectàrea. A més, tenim un territori que s'ha abandonat l'ús agrícola des de fa molt de temps. N'hi ha moltes propietats que no se sap ni de qui són, perquè no s'han regularitzat, perquè no arriben ni al tamany mínim de pagar un IBI. N'hi ha moltes coses que se poden millorar i que se poden posar com a condicions. Per exemple, jo ho he dit en alguna entrevista, perquè no se mos obliga a les empreses que fem instal·lacions a part del consum energètic dels pobles on ens instal·lem, o per què no ens obliguen a fer una part de les nostres instal·lacions per a poder connectar una planta de biomassa. Si a mi me costa el mateix fer una subestació i connectar una fotovoltaica i a la vegada connectar una planta de biomassa a la instal·lació, té el mateix cost econòmic, el cost d'oportunitat que perdre-lo és molt poc raonable, no? O perquè no podem invertir en millorar els serveis d'allà on ens instal·lem. Tenim gent que anem a desplaçar, tindrà que haver vivendes, podem invertir en vivendes, podem invertir en formació, podem invertir en formació, podem invertir en sanitat, podem. L'únic que és que dir, vull dir, les energies renovables, 12.000 megawatts que se tenen que instal·lar en la Comunitat Valenciana són al voltant de 10.000 milions d'inversió. 10.000 milions d'inversió són 3 gigafactories com la de la Volkswagen. 3 gigafactories. Vull dir, és molta inversió com per a poder-la desaprofitar, no? Ara va dir, alcaldessa, jo no sé, estic per fer-me alcaldessa. Com veu? La verdad es que pues esta es la información que hace falta, porque nadie nos informa ni entonces al final es la sensación que tenemos, llegan aquí, nos dicen esto. Porque ellos como grandes empresas, a lo mejor esa visión que nosotros desde el pequeño municipio no tenemos, yo pienso que ellos sí que decir, ya, esto puede ser esto y esto, es decir, ese abanico de posibilidades y sobre todo, lo digo, falta información, porque lo único que se ha vendido allí es un poco todo lo contrario, todo la negatividad. Entonces eso creo que nos hace falta abrir esa visión, hacer reuniones de que la gente sepa lo que puede aportar. Es decir, i també el que els municipis poden demanar a les empreses, no? És a dir, escolteu, anem a negociar, anem a parlar, anem a veure com instal·lem això i a canvi vaig intentar obtindre el que diu, si jo vull població hauré de garantir que tinc vivendes, disponibles per a la gent que ve a treballar, que a més, si venen a treballar i damunt porten xiquets, tots sabem el que suposa, no? Per als municipis tindre una escola, vull dir, és que realment, no sé, la meva percepció és que el debat va sorgir tan pronte, tan fort, tan furibund, que ha ocultat, en molts casos, les oportunitats soterrades que n'hi ha en aquest procés, però que fins ara no s'han visibilitzat, perquè, diguem-ne que ha sigut a contrabé, però no s'ha vist el que hi havia, no? El que hi havia. I ara hem parlat de les oportunitats, no? Que hem vist que poden ser moltes si hi ha informació, veritat i pedagogia. A hores d'ara, quins són els principals reptes als quals ens enfrontem? Perquè també hi ha sobre la taula que hi ha molts projectes que estan encara en fase
de tramitació, no? Vull dir, encara hi ha una certa lentitud burocràtica, no?, en aquest procés. Però tampoc, jo no... A veure, a vegades les empreses ho diem com a crítica, no? Ens costa molt arribar fins al final, però d'alguna manera ho diem, Manolo, estem en un... Necessàriament té que ser molt garantista. Vull dir, n'hi ha que assegurar-se que els projectes que es fan bé i que són bons projectes. També té que donar temps a tindre aquesta conversa en el territori. Si això fos avui arribem i demà ho fem, segurament perdríem moltes oportunitats de millora. Un projecte, un dia en una jornada criticaven que s'havia relaxat el tema mediambiental, no? Jo crec que no. Vull dir, un projecte d'una fotovoltaica o d'un parc eòlic o d'una planta de biomassa tenen que fer un estudi d'avifauna d'un cicle anual complet, és a dir, durant un any tenim que veure com se comporta la fauna en el territori on ens anem a instal·lar, tenim que fer estudis arqueològics, tenim que fer estudis d'inundabilitat, tenim que fer estudis geotècnics, tenim que fer estudis sobre la massa forestal on puguem tindre prop per a poder veure quines possibilitats n'hi ha també d'inversió en aquest territori, en sumideros de CO2. Sant Manolo també, que estem plantejant recuperar alguns tipus de cultius. Vull dir, se poden fer moltes coses perquè n'hi ha un temps en el que se tenen que estudiar. El que crec que no hem fet suficient és conversar. Vull dir, des del principi hi ha hagut plataformes en contra dels projectes, moltes voltes ben intencionades, no sempre ben intencionades, no sempre de gent del territori, també hi ha hagut gent que ha utilitzat el territori per a fer reivindicacions que segurament no eren les que pertocaven. Bueno, encara n'hi ha temps. Els projectes li queda molt de temps per arribar a construir-se. El que n'hi ha que millorar és que aprofitar aquest temps per a millorar-ho. El que no podem perdre és el tren. En aquest moment és quan se tenen que prendre les decisions i n'hi ha que prendre-les en encert i pensant que és el millor, sabent que tot té una part negativa, no? Però n'hi ha que reforçar la part positiva, n'hi ha que posar exigències a les empreses, també n'hi ha que demanar l'opinió als municipis, però entre tots tenim que fer el possible per encertar, perquè tenim una oportunitat com a territori, com a país, que no ens podem permetre el luxe de no aprofitar. Som el millor territori de l'Estat per a poder fer aquest exercici, no? Per què? Pues perquè davant d'altres territoris així tenim empreses, tenim treballadors industrials, vull dir, en la costum de treballar en una indústria, i això és important, no tots els territoris de l'Estat ho tenen. Vull dir, ara mateixa, només en la província de Castelló, en el sector del taulell, tenim 10.000 persones en ERTE. 10.000 persones, treballadors industrials, que demà formades podien ser perfectes treballadors per al tema de les renovables. Això no n'hi ha en molts llocs. Quan la Volkswagen diu que li fan falta 20.000 persones, 20.000 persones no les trobarien en moltes de les comunitats autònomes on s'haveren pogut instal·lar, i segurament per això han triat la comunitat valenciana. Bueno, pues, ahí tenim una oportunitat que si no l'aprofitem serà molt difícil d'explicar, no? Estem ja en l'últim torn, farem un breu torn de paraula. Manuel, Consuelo i José Vicente, quin és el principal repte cara al futur? Bueno, jo insistisc en la situació d'emergència i un itinerari que hem d'interioritzar tots, cadascú de nosaltres, a nivell individual, ser consumidors més responsables i intel·ligents de tot, també de la pròpia energia, per a poder també favorir aquest tipus de debats ordenats en el que se conjuguen els interessos privats, però sobretot l'interès general, l'interès públic, en què hem de tindre un escenari d'energies renovables, de descarbonització, de tindre que anar utilitzant cada vegada menys els combustibles fòssils i aplicant, jo crec que tenim les 5 universitats públiques en València que apliquen molt de coneixement i tenim poder fer aquestes grans aliances per aconseguir-ho.
Alcaldessa, del món rural, el repte que tenim. Pues el reto yo pienso que es muy importante, es decir, no debemos de dejar pasar tampoco esta oportunidad. Estamos luchando con el tema de la despoblación y hay que apostar por los nuevos retos que nos vienen, en este caso de la fotovoltaica, pero que no nos ciñamos solo en unas cosas, es decir, y no a cualquier precio. Es decir, yo creo que el mundo rural está a favor de desarrollar cosas, porque de hecho estamos peleando por evitar esa despoblación y ese territorio que se queda abandonado. Hay que aprovechar las oportunidades, pero no a cualquier precio. Vicente. Para mí el reto es la justicia territorial y la justicia social, ¿no? Insisto en la parte social, porque la parte medioambiental, como bien se ha dicho, creo que está bastante atajada, ¿no? Aunque sí que ha habido un debate que coincido en que a lo mejor no ha sido el mejor desde el principio, ¿no? Yo creo que eso está bastante atajado y la parte económica, las oportunidades son clarísimas y además, Antoni lo decía al principio, o sea, si dependemos en un 75% de la entrada de energía de fuera de nuestras fronteras, también el desarrollo de energías renovables va en otras regiones y si nosotros no hacemos nada, obviamente seguiremos dependiendo también de energías renovables, pero de otras fronteras. Es decir, la parte de desarrollo económico y el potencial está muy claro, pero la parte social es ahí donde se juega realmente lo que es la justicia, ¿no? Y en una comunidad como la nuestra, pues con un desequilibrio social y territorial pues muy importante, ¿no? Yo creo que para los ayuntamientos, ¿no? Para los ayuntamientos pequeños, es difícil. Yo me alegro mucho, ¿no? de que Consuelo hoy pues haya reaccionado de esta forma, ¿no? Decir, oye, pues me gusta mucho, ¿no? Que las empresas pues sean tan proactivas, que podamos hablar, pero claro, al final un municipio como el que ella representa pues apenas tiene técnicos para poder valorar de una forma técnica cuáles son los impactos, ¿no? Cuáles son los beneficios o cuáles son, bueno, pues todas las connotaciones, ¿no? Y todos los resultados que tiene un proyecto de este tipo. Entonces ahí hay un déficit, yo creo que también muy importante. Hablabais antes de las administraciones. Tiene que estar muy bien conjugada, ¿no? Las competencias para que al final el que tiene que implementar o en el territorio que se tiene que implementar ese proyecto, que al final sigue siendo el municipio, esté bien arropado, ¿no? por la administración autonómica y dentro de, bueno, pues de una estrategia común que debería de haber en el Estado, ¿no? Insisto, para mí el reto es un reto social, más que ambiental y económico, que por supuesto también lo es, pero es ahí donde tenemos que trabajar todos juntos, en que nadie se sienta excluido, ¿no? De una oportunidad como es las energías renovables. Perfecte, pues hem arribat al final d'aquest programa tan interessant. Moltíssimes gràcies als quatre, perquè crec que hem aconseguit el que preteníem, que era posar una mica de llum, informació, ampliar, no? Aquesta perspectiva i aquestes mires sobre un procés que estem vivint, que és el procés de transició ecològica i que, sens dubte, amb la informació d'aquest programa estic convençuda de que canviaran moltes maneres de veure-ho. Moltíssimes gràcies, Antoni Llorens, Manuel Rivera, François Alfonso, José Vicente Oliver, per aquest programa i a tots vostès per estar ahí. Fins la propera oportunitat. Gràcies.